Benvinguts al canal de Nintendo Hype, estem a Multihype, sóc Jordi i m'acompanya els meus col·laboradors, Rulitox i Jordif. Per fi estem en l'últim episodi de Moon Hunters. A veure si tenim sort, des de Nintendo Hype mos cancelen ja la temporada i ja ni repetim ni res, vos perd de vista, tu. Estic més avorrit de 4 ja. Mira, el voldries tu. Comencem amb l'últim. Tira-li, vale. Tira-li. Bé, com sempre, pantalla de selecció i... ho han arrasat tot, els del culte al sol, sí, els dos sí. En flames. Qui m'hi falla, qui m'hi falla, foc, foc. Així podem anar a foc. Val, pues el foc. El foc. El foc. I el baricó que és en foc, o sigui, així ja està mig cuinat. Això serà com les pomes torrades al forn, no? Sí, segurament. Tot sec i tot asquerosete. A la vall, anem. Tio, que mos estan atacant. Bueno, és... Cudo, no? Fan de l'app, tio, té... per culpa de les teues boles i aixes merdoses. Escut. Així baix no hi ha res. No. Pues no voleu agarrar la vida, l'agarré jo. No puc ficar-me en l'escut, m'està traicionant. Ja no el vol, eh? Sí, sí. Ja te'n posaves tants en els vídeos anteriors que ara ja no el vol. Això podrem fer alguna cosa? Què fem? Anem cap avall o anem cap a dalt? Anem cap a baix, ah, sí, hi ha foc. Vinga, més cap a baix n'hi ha... té que n'hauré algo. Ui, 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 ui. Relax, amics, relax. És molt de dany, tio. Zunga, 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 zunga. M'encanta el pou de gravetat. El què? El pou de gravetat. Quines són? Les boles eixes més grans? La bola grandota que trau tots els enemics. Tu no tenies un opa llunyar, Jordi? Sí, però em pareix molt inútil perquè Jordi es me'ls ajunta. Entonces és com... Però potser així no també podràs fer dany, no? No, feia molt poc de dany. Mira. Ah, no, això és el d'escut. Ja ni te'n recordes perquè com ja no el gastes, ja no saps com es fa, no? És que aquestes són combinacions... Això és el d'escut. Té pinta ser una mica avorrit de jugar al suport, no? És completament horrible, o sigui, cada combinació és per ficar una cosa diferent. A veure, sé que si comença en triangle... és per ficar el... o sigui, en triangle en X, és per ficar el bufo. O sigui, comença tocant algo i si després apreta la B, per exemple, fica l'escut. Si apreta el d'atacar, vos fica un bufo per atacar. Si apreta altra volta la X, sí, vos fica el bufo este verd, que el que fa és pujar-vos l'energia. Si bote i després faig el triangle, o sigui, el de X, correguem. Espera, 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 espera. Això és acampar, arrere, arrere, que em trobes ja al final. Vine, vine. Este, bufo, velocitat. Vinga, va. Run to the hells. Pelea, pelea. Batalla, batalla, batalla. Si era el... Ui, això no els he vist mai. Sí. I l'ha dit jo. Hem matat... al grandot sense que mos anaven a compte. Sí. Però... hem fusilat. A compte ara està intentant apartar-los a tots i com que Jordi els ajunta el meu estava totalment neutralitzat, no fent res. No fer res. Pobre. Sí, és com ignorar-me més encara. I així dalt no hi ha res més. Però aquí de tots anava a morir. Com que aquí de tots anava a morir? A una de tots li diu el tio este del culte. Ah, crec que li va dir a Rulitox. L'únic que està casat, que deixarà un viudo. Sí, tio. Deixarem viudo a... home, massa ganes de ser casat no tenia tampoc. Li va dir un parell de voltes en plan, estàs segur que no vols rajar-te? Però perquè ell és immortal. Això va ser un noi huevos del moment. Clar. Després el va veure de propet i va dir, hòstia. No hi ha res més, amics. Pareix que no. I ara què fem? S'ha acabat tot el mapa, entonces així en directe. Anem a acampar i a veure què passa. Perquè... a veure si és que anem a pelar contra el boss directe o algo. I l'aguacate? No he citat aguacate en ningú moment. Quin aguacate? No hi havia ningú aguacate. No ficava el títol de la pantalla aguacate? No. Sí. Tindria que haver apretat cancelar, che. Ara tindràs la teva oportunitat. Es dona espejada, saps? I està tot ple foc. Endeble, materialista, bulle bulle. I això que el bulle bulle. I no tenim ni anotació baix ni res. Genial. Que avorrit. Sí, sí. Apassionant este episodi. Sí, sí, això pareix. S'espera acabar per tot lo alt. Sí, sí. A tope. Yeah!
Preparaos todos, esta es la tercera noche. Marduk atacará al amanecer. Se acerca el amanecer del cuarto día. No sé a qué ejército nos enfrentamos, pero me alegro que sea junto a vosotros, amigos míos. Nosaltres també. Que poca veu de motivació. Pues jo no, jo no vull morir a la torre. Jo ja ho vaig dir, no volia que fos el meu líder i morir per culpa teva. Jordi, et toca tu cuinar i no me'n recordo. Et toca tu cuinar i com jo vaig fer l'aigua en gel, tu ara hauràs de fer... Crec que era arròs amb peix el que volia jo que fes l'altre dia. Estàs segur que no era peix en cactus? Sona més a tu. No, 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 peix en cactus no. No? Vale, pues. Jo no sé si muntar guàrdia o caçar. O descansar. Tria. Jo crec que necessite més dany i més energia. Sinó que així que me'n vaig a mirar les estrelles. Vaig a tornar a muntar el quart i allà. Vale, un arròs amb peix o peix en arròs és diferent. Arròs amb peix. Arròs amb peix, vale. Què és cocinar usant estos ingredientes? Sí, home, sí. Empezas a mezclar. No, Sayida. Sayida. Sayido. No sé cómo se dirá. Le da más 3 de espíritu y inspiración a todo el grupo. ¿Dónde está? Jardín. Estudia las constelaciones y sigue el recorrido de la luna en busca del significado. Si es que estoy a hacer más avances, yo ya no me sé currir ningún cascarrillo. Tranquilo, tiro el Ya repetí. No, pero tienes que tirar el Ah, es verdad, perdón. Jardín. Gana 7 de intelecto y 5 de fe. ¡Ruletox! Hace guardia y ahuyenta a los posibles atacantes para mantener el campamento a salvo. Ruletox gana 7 de resistencia y 5 de fe. En el perímetro de la luz de la hoguera merodean sombras cuadrúpedas y brillan ojos hambrientos. ¿Ahuyentar o defender? Ahuyentar. ¡Corres hacia la oscuridad, gritando para asustar a las bestias! Recibes un mordisco, pero te sientes mejor acerca de la seguridad del campamento. Ruletox gana valentía y 5 de espíritu. Y un mordisquito en el culito. Nos defenderemos del ataque del culto del sol juntos, como una sola espada. Último día. ¿Y ahora on anem? Ay, me habría faltado River, que fallo. Y ahora, ¿on voleu que fèiem l'últim dia? Pues... Puerta de los espíritus. Mejor que acabar en una puerta de los espíritus. Todo lo otro era merda. Pues porta, no, anem a la puerta de los espíritus, ¿no? Sí. A la va. Batman. Batman. Sí. El tenien tot calculat, Jordi. I fumeti. Jo sí acampe. No podem fer res. Però va... Jo que hi havia fum. Hi ha un personatge. De muy... Cuida camellos. Eres valiente entre los valientes. He oído toda la historia sobre lo valiente que eres. Això és la teva veu de xiquet. Tío, no me has ocurrido ninguna, ¿vale? Pensar un poco de Mickey, pero vale. Eres valiente, de verdad. Así que lucharás contra ese malvado Marduk. Con un brazo atado a la espalda, ¿verdad? Ahí, de sobrat. Pero tú, ¿de qué vas, flipa? Acabas que maten. Bueno. Es que... Supongo que no eres tan fuerte como cuentan las historias. Buena suerte, en cualquier caso. Mare de Déu, però el xiquet este... El pobre xiquet s'ha decepcionat de mi. Però a mi... Però com anaves a lluitar només en una mà, col·lega? Ambos brazos ponia. He d'estar loco, jo no vull morir. I speed. Vum. De veritat, no hi ha res. No, però si no hi ha res... No hi ha res? No pelem ni res? Ara vindrà la guerra. Pam, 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 pam. Ah, però sí que el sonido del Pokémon quan entrem ahí. Sí, imagina que puc. Ara vindrà la guerra. Al fin, Ruletox.
mi gran rival, ya empezaba a temer que te hubieras desvanecido en la oscuridad como tu amado demonio. Parece un poco a Gas, ¿no? Sí, parece un poquito. Tu aniquilación será cantada en nuestras baldas heroicas en la Edad de Oro que comienza. Muajajaja. Muajajajaja. Vale. Si no, queda mejor. Dale. Fusileo-lo. Dale, don, dale. Ya está, ¿no? No, que va, la barra de vida es lo que tiene aquí abajo. Ya, pero di... Uy, claro. No, no, fuch, fuch. ¿Dónde están llegando ya? No, de momento a mí no... No, Vale, pues. Bola de graveta per tu, amic. Ei, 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 no! Oh. T'has passat, t'has passat. De què estic fent focus a tots? Millor. Ara sí. No. Ei, fugiu, fugiu! Això pintava mal. Ja, tio, i per què el gat no fa res? Està d'espectador. Fa companyia, com els gats normals i corrents. Els gats normals no fan res. Havien tingut un gos, doncs... No, antes els gos tampoc fan res, estan ahí... Està d'espectador. Ah, mira. Tio, fan més companyia. Ferro els òpalos. Aquí, ens queda poc. Este sigue molt fustí aquí. Este sigue molt fàcil, això. Sí, sí, la veritat és que... Em decepciona un poc, espero que hi hagi més mostres, si no... Crec que no, eh? Decepció... Tanques del sud perquè no estava fent res, gran estratègia, machote. Com que no puc fer exactament el mateix que estava fent de ser tancat. Aquí ens queda res. Sí, ja queda poc. Queden els res, queden els res. Ja està. No! Azul! ¿Por qué me has fallado? No destruí al demonio como deseabas. Ja està? Així no acaba tot? Sembla que sí. Ja estaria, pantallazo negro. Hola. Tarda molt. Vinga. Imagina que hi haurà una càmera ràpida, sí. Ah, no. Voy a las tierras del fuego eterno. Sin el liderazgo de Marduk, el culto del sol se disolvió. Los traidores fueron expulsados a las tierras salvajes para morir. ¡Hasta la mierda! Pero aún así, la luna no regresó. Los vientos de la bailarina pálida se volvieron fríos y sus búhos dejaron de volar. La cosecha de la gran madre menguaron y sus lobos aullaban en cada estación. Los secretos de la hermandad plateada se convirtieron en polvo, sus canciones de sabiduría silenciadas. La reina del cielo dejó de guiar nuestras leyes y nuestro juicio. Sus fieles se fueron, también, volando a algún lugar que no conocemos. Cada año honramos lo que queda de sus memorias con una gran fiesta. Y contamos la historia de los héroes que lucharon por ella y que ahora viven entre las estrellas. No sé, no era toda la mierda, porque cuando aquella me va a preguntar si la lluna se había ido a deber, él le va a decir que sí, ¿no? Entonces me carrega la historia, a ver. No sé, no, es que no sé. Como es género aleatorio. Ah, sí, se ha acabado. Sí, excepto de que me ha acabado la aventura. ¿Qué es eso? Dicho tú, va. Jordi, el ojo que todo lo ve. Ostres, tú, el Illuminati. Pues cuenta la leyenda que tras las guerras solares, Jordi aprendió una docena de lenguas y viajó con líderes tribales como consejera, estratega y traductora. Ah, pues anaven bé, amb lo bé que se'n donen a mil idiomes. Jordi viajó en compañía de un gato parlante que le enseñó el secreto para hablar con los animales. Metido sobre una flor junto a una eminencia... Meditó sobre una flor junto a una eminencia en los mundos diminutos. Jordi luchó contra la evidencia defendiendo su derecho a ostentar poder. Después de eso, el poder regio de Jordi impresionaba a todos los que la miraban. Su confianza en sí misma rayaba la arrogancia, pero muchos decían que era merecida.
Uf, això, tio... És molt llarg, eh? Sí, eh? Ves tirant cap a baix, ja s'acaba, no? Sí. Això és l'últim. Ah, és l'últim. Dicho va... Nadie hablaba con mayor honestidad que Jordins. Dicen que rezaba en busca de sabiduría y que la hermana plateada le otorgó un conocimiento inmortal del pasado, presente y futuro, pudiendo ver entre y a través del tiempo. Aunque su forma mortal falleció hace mucho tiempo, aún puedes ver a Jordins guiñándote un ojo en la parte suroeste del cielo nocturno. Oye, guiñando un ojito. Topicarón. Desbloqueen tres, porque no tienen tres personajes. Sí, Jordif, apareix. El trono de la reina. Cuenta la leyenda que Jordif parecía incluso poder resucitar animales muertos. Puto amo, Lidien. Algunos vieron la recuperación de Chang el conejo como un buen augurio de cara al regreso a la luna. Jordif hizo a Basilisa su aprendiz. Era una chica maja. Demostró ser una capaz asistente y aliada en futuros viajes. Derrotó a Baba Yaga, rescatando a una joven niña del clan del lobo. Qué mala gente ese gente. Che. Al poco tiempo, tras las guerras solares, Jordif usó sus dotes para observar estrellas con los caminantes de Arrecife, que la emplearon como navegadora. China, rollo GPS. Jordif buscó conocimientos para entender al mundo y a los dioses. Se entendió el rumor entre las tribus de que era aguda y perspicaz. Los cuentocuentos solo hablan de Jordif en voz baja, porque era tan orgullosa que atacaría a cualquiera que hablase mal de ella. Chiquitimito. Aunque era una gran líder, yo el puto amo, no soportaban los insultos y con el tiempo se volvió tan arrogante y egoísta que la misma reina del cielo se la llevó hasta allá arriba para sentarse encima de ella, convirtiéndola en su trono para la eternidad. Hostia, poca putada al final. Tot el puto joc siguiendo el super sense fer res y tengo un destí de merda. Todos los niños saben que Rulitox se estableció como una chef profesional viajando de festín en festín. Después de estudiar en Victusia, en el Coliseo Culinario, su cocina reinó con austeridad. Y això que había fet una puta merda de recepta. Sí, super rara, había no súper rara, sí. En algún momento Rulitox ayudó a una vida afligida que había perdido a su gran amor por causa de una enfermedad. A lo largo de sus viajes aprendió el valor de su altruista, como clamó contra la violencia y la guerra, ayudando a los que sufrían sus consecuencias. Nadie desea que le llamen una Rulitox, pues es un grave insulto que significa maldad destructiva y traicionera. Dicen que trabajaba en secreto para el culto del sol desde el principio, traicionando la confianza de aquellos que confiaron en ella y trayéndoles la ruina. Escupimos hacia el oeste, pues esa es la dirección en que se encuentra la constelación de la serpiente, nombrada así por Rulitox. ¿En serio? Te lo digo y hasta el joc eres malvado. Es que te lo diga yo, es que te lo digo hasta el joc, tío. Entonces esto se ha ido a la mierda por culpa de Evo. Mira, ya tengo un... ¿Y eso? Una nueva constelación. Lengua salvaje. Vale. A partir de ahora puedes hablar con los animales. Guay. Es que me has mandado nada. No, un otro. Nueva constelación. En Kidu. Ahora puedes usar un nuevo traje como druida. A lo que van a desbloquear. El traje... Claro. No me recuerdo qué pasaba. Y un otro. Bueno, entonces planeará más rápido lo que yo pensaba todo esto. Nueva constelación. Roa. Ahora puedes usar un nuevo traje como la cantora lunar. Ah, al menos hemos conseguido algo en la de eso, ¿no? Suma sacerdotisa, Roa. Lo recuerdo todo. Tantas verdades entretejidas, fluyendo por nosotros. Vivimos en las lenguas de nuestros contacuentos. Tú hiciste eso. La diosa estaría orgullosa del honor que le concedes. ¡No! El rey Mesías no debe ser olvidado. ¿El rey qué? Debo librarme de esta carcasa. Sois egoístas, cada uno deseando su propia interpretación. Así no es como funciona mi realidad. Los deseos y los sueños no existen, por mucho que uno lo desee. Es que de la segunda vez. De agarrarte toda la bola. La realidad es el único lugar, una verdad. A todos nos espera el sufrimiento, en vida y en muerte.
salvo aquellos con mi bendición. Acepta la luz y purifícate. Te lo demostraré en combate. Lucharé contra cualquiera de tus héroes hasta que te rindas y aceptes la realidad. Ara sembla que sí, que ja, ja s'ha acabat. Ja s'ha acabat. Sí, val. I això de si les proves del caos, una cosa així, que crec que només és per un jugador, per tant no anem a fer-ho. I fins així arribaria la sèrie del Monk Hunters, no? Sí, ja, sí, una temporada acabada, la nostra primera temporada. Espero que vos t'hagi agradat, sobre que som molt nous en esto, mai m'ho havien gravat la nostra veu i a veure com... a veure les reaccions. I, bueno, ja tot esto... Un gust haver amb vosaltres i espero no tornar-vos a veure en la vida i que mos cancel·len. Saps que anem a veure-mos igualment. Val, i també anem a parlar una mica de, si vos sembla, de les conclusions que ens ha semblat el joc, no? A mi personalment, què vos diria? M'ha semblat molt curiós el tema de que cada elecció que fem en el joc acaba repercutint al final en la reputació, en les estadístiques que ens donen i conforme es desenvolupa una mica la història, el mapa, com es genera. S'ha de dir que té uns aspectes negatius, que pot ser una mica avorrida alguna aventura, alguna altra una mica més divertida, però bé, en general m'ha semblat un joc entretingut. L'única pega, els temps de càrrega, que són infernals. Sí, a veure, la veritat és que els temps de càrrega se n'han passat una barbaritat en el joc, perquè els gràfics que té este joc tindre aquests temps de càrrega em pareix passar-se. A veure, el que sí que està molt bé ha sigut la generació d'històries que sobre... quan es va borrar la primera volta, el primer capítol que han fet, que el van tindre que jugar a partir del segon d'en recrear el primer, sobre estar jugant mentre miràvem el vídeo i intentar fer pas per pas exactament el mateix, la història es va generar diferent, el mapa va ser diferent, doncs és impossible tindre dues històries iguals. Vols comentar alguna cosa, Rulitox? Home, aquestes coses de jocs, que tipus història, m'han agradat i també és prou curiós que el que anem triant, o sea, podem cadascú triar el que volem fer. Però clar, al ser tres, pues, sempre reinarà una opció. Si haurem sigut més, pues, haurem decidit, o sea, haurà sigut generació aleatòria la decisió. Val, doncs, com a conclusió, a tots ens ha agradat l'aventura i la generació aleatòria del joc. Però també sembla que a tots ens ha paregut infernal el temps de càrrega. Que... sí, molt infernal. Vosaltres veureu en els vídeos el temps per càrrega per 10, que hi haurà gent que es pensarà que és una broma, però el pitjor és que no. O sigui, el bri-bri-bri-bri que sona són les nostres veus realment parlant a per 10. O sigui, és que és impressionant els minuts que en retalla de vídeo simplement llevant el temps de càrrega. O sigui, sí, perquè són dos o tres minuts ahí esperant a que el temps de càrrega. Bé, doncs, fetes les conclusions i dit la nostra opinió al respecte, ja concloguem aquesta sèrie, aquesta temporada per a Multihype. Ens vegem en la pròxima, que començarem amb el Guns Gore and Cannoli, no, companys? Sí, segurament sí que el Guns Gore and Cannoli, com a mínim, com a projecte conjunt. També s'estan estudiant fer alguns jocs de dos jugadors, però això ja es veurà més endavant, a veure com avançant. I si Nintendo decidís pagar-nos algo o al final decidís que no tornem a estirar el grup i no tornem a parlar ni res, també podria ser una opció, perquè el material, la veritat, és que... Ha sigut una xapussa. Menos mal que estava jo per arreglar-vos, perquè sou patètics. Això serà. A la va. Fins la pròxima. Adeu.